amigues i amics, ho deia l'Antoni Chico ara fa no res, fa 2 anys també ens vam trobar amb tots vosaltres per fer 2 coses que és les que jo em proposo molt breument, perquè després hi ha l'Albert i en Duran que també us dirigiran unes paraules i que també crec que val la pena escoltar-los a tots dos. Jo vull fer 2 coses avui aquí. Vull explicar primer el que es fa en un míting electoral, hi ha eleccions i per tant us volem demanar la confiança. Vull explicar una mica les coses que nosaltres proposem en l'àmbit de la pagesia, molt breument però jo crec que molt intensament i per deixar clares unes quantes coses, i després us vull demanar el vot. Òbviament, nosaltres volem guanyar aquestes eleccions, les volem guanyar amb la màxima majoria possible, com diu el president, amb una majoria excepcional, i actes com aquest ens serveixen per això, per intentar buscar la vostra comprensió, el vostre escalf i el vostre suport. Convergència i Unió s'ha caracteritzat sempre des de l'any 1980 com a mínim, però en tot cas des d'aquesta data, per ser la força política que, segons vosaltres, segons la gent, segons les enquestes i també segons els resultats electorals, la força política que millor defensa els interessos de Catalunya. I volem seguir sent aquesta força política que generi aquesta confiança per defensar, si podem, millor que ningú, els interessos de Catalunya. Ens sentim capaços, ens sentim que tenim una altra oportunitat, cada vegada que hi ha eleccions són oportunitats, doncs ara en tenim una altra, per poder fer possible que hi hagi aquesta millor defensa dels interessos de Catalunya per tots vosaltres. Aquest és un acte que està vinculat al que és l'Horta de Lleida i agraeixo moltíssim també, com m'ha dit l'Antoni Chico, la presència de les representacions sindicals, de les 3, de SAGE, Unió de Pagesos i de JARC, i també del president, que l'he vist abans, l'he saludat, del canal de Pinyana. Persones, entitats, organitzacions amb qui hem tingut, crec, una relació intensa, una relació que no ha estat exempta de polèmiques i de discussions i de defensa cadascú dels seus interessos, però crec sincerament que hem intentat estar al costat d'aquesta gent, d'aquestes organitzacions que defensen una cosa tan senzilla però tan important com és la dinamització del món pagès, la dinamització del món ramader, la dinamització del món rural. Compartim aquests interessos, compartim aquest anhel, compartim aquesta necessitat de que hi hagi un país que tingui aquest sector, que sigui fort, que sigui sòlid, que estigui arrelat en el territori, que sigui extens també en el territori. Lleida, sobretot, l'Horta de Lleida també, i les Terres de Catalunya, les Terres de Lleida i Catalunya, perdó, també volen ser i sentir-se en aquesta dimensió. Ara els pagesos sabeu que una de les principals funcions que esteu fent ara és esporgar i sembrar. I hi ha gent que també sembra, i hi ha gent que es dedica a sembrar la por. I jo vull dir 4 coses o un parell de comentaris sobre aquesta por que van sembrant i que fa mal, una por que no té com a intenció convèncer, que té com a intenció fer mal, dividir, intentar generar por davant de persones que cada dia s'aixequen, fan el seu esforç, el seu treball i que gràcies a això aquest país és on és i pot ser on vol ser o on vulgui ser aquest país en funció de la gent. I sé que aquests dies s'han dit moltes coses i sobretot hi ha gent que ha fet por en el món rural, en el món pagès, també gent de l'Horta de Lleida com els que esteu aquí, que és el que s'ha dit sobre la PAC. Escolta, ara resulta que els pagesos deixaran de cobrar la PAC. Una amenaça que l'hem sentit, que l'hem intentat rebatre, i jo crec que val la pena fer un petit comentari sobre això. Fixeu-vos un petit comentari. Catalunya, nosaltres, som europeus des d'abans que l'estat espanyol entrés a la Unió Europea. Ens sentim profundament europeus, tenim arrels profundament europees, tenim experiència, tenim vocació, tenim identitat profundament europea des d'abans que l'estat espanyol i per tant també nosaltres entréssim a la Unió Europea. I volem seguir tenint aquesta condició i aquesta convicció que Europa ha de ser el nostre marc futur. Que ningú dubti que Convergència i Unió, en aquesta línia, aquesta consideració que nosaltres, segons vosaltres, segons la gent, segons les persones que ens heu votat elecció rere elecció i també que les enquestes i totes aquelles informacions ens considera com la força que defensa millor els interessos de Catalunya, nosaltres volem fer això dins del que és el marc europeu, dins del que és Europa, dins del que nosaltres ens sentim i som no d'ara, sinó d'abans, ara i en el futur, per suposat que també. Per tant, això és així, nosaltres afrontem uns temps en futur en què volem fer les coses amb 3 instruments, amb 3 eines importants, vitals, necessàries en política però també en la societat. El primer instrument, la primera eina, volem fer les coses amb diàleg. Tingueu el convenciment
Volem fer les coses parlant, no volem fer les coses perquè tenim un projecte que no va contra ningú. És un projecte en favor de Catalunya, òbviament, però no és en contra de ningú, ni és a contra de res, sinó que és en favor nostre, i aquí hi hem de ser tots. Volem fer les coses amb una segona eina, que és dins de la legalitat, tingueu-ho clar, no us deixeu convèncer per gent que no està dient això. Volem fer les coses dins de la legalitat, és la segona eina. I 3, ho volem fer en democràcia. 3 normes, 3 instruments, 3 eines molt senzilles, però que vull explicar-vos-les perquè ningú tingui cap dubte. Le volem fer en diàleg, ho volem fer amb democràcia i ho volem fer dins de la legalitat. I quan hi ha aquestes pors que s'assemblen sobre la PAC, que deixareu de cobrar diners de la Unió Europea, etc., si nosaltres volem ser Europa, si hem set Europa, si volem seguir estant a Europa, no podem deixar que hi hagi ningú que s'assusti o que faci por en aquests termes i en aquestes amenaces de persones que no ho sé per què ho fan, sincerament, però en tot cas jo vull transmetre-vos aquesta confiança. La confiança de que nosaltres som Europa, hem estat Europa, volem ser Europa, i això comporta, si Europa deixa de tenir la PAC, altra cosa és que és veritat que fa un any i mig Europa va qüestionar la PAC, i no sé si després del 2020, que és aquest programa europeu de la PAC, potser també ho qüestionarà, però en tot cas nosaltres, com que volem ser Europa, no volem deixar de rebre aquests ajuts que nosaltres pensem que hi contribuïm i que també ens corresponen de tenir. Tingueu-ho clar, un primer comentari, no tingueu por. No tingueu por. El diàleg, la legalitat i la democràcia faran que nosaltres puguem garantir-vos també, Convergència i Unió, com aquesta força responsable i que per vosaltres defensa millor els interessos de Catalunya, volem deixar de donar aquest suport i aquest ajut i aquest escalf. Segona consideració, segona cosa del que us vull parlar. Us vull parlar d'una cosa que el govern aprovarà el dimarts que ve, que és el decret de venda de proximitat. Què és això? Molts de vosaltres teniu explotacions en el que és l'àmbit de l'Horta de Lleida, que després en parlaré concretament. Però em sembla que nosaltres, un dels objectius que hem tingut en aquest govern de 2 anys i que tenim en el govern proper, els propers 4 anys, és dinamitzar l'economia. Hi ha una pràctica que nosaltres fins ara no la teníem potser ben orientada o potser ben feta. Finalment podem tenir un instrument per presentar davant vostre per poder fer aquesta confiança i sobretot per poder fer aquesta acció de dinamitzar l'economia. Què és? El decret de venda de proximitat. Vosaltres mateixos podreu vendre vosaltres mateixos els vostres productes sense passar per ningú, com es fa ara, però dins d'un marc de legalitat, dins d'un marc en què les coses facin per haver la venda directa, per aquest límit curt, per aquest recorregut curt, per aquest quilòmetre zero. Per què el quilòmetre zero? Perquè la gent ho valora. La gent té una consciència cada vegada amb un sentit molt més de proximitat i vosaltres heu de tenir aquelles eines que nosaltres com a govern i com a polítics hem de ficar a la vostra disposició per dinamitzar l'economia, per fixar gent en el territori i per poder fer possible que pugueu tenir aquesta capacitat de vendre a primera mà, en primera instància, a aquelles persones que us coneixen, que és intentar normalitzar una cosa que existeix en l'actualitat i que no està normalitzada, sense requisits, sense tràmits, sense burocràcies. Vosaltres presenteu cada any la DUN, la declaració de la vostra activitat. A través d'això podeu fer perfectament aquesta activitat. Crec que és bo i crec que és una cosa que pot permetre aquesta sensibilitat envers el territori, envers l'entorn. Aquesta venda de proximitat el que fa és intentar també donar major valor al respecte a la feina que feu i a la valoració de l'entorn que poden fer les altres persones i també, com deia abans, és una eina per dinamitzar aquesta economia productiva, per desenvolupar el món rural i sobretot també per fixar la gent en el territori. I tercera cosa que us vull dir, també molt breument, perquè us afecta molt, vinculat al que és pròpiament l'Horta de Lleida. Recordeu en les últimes eleccions que hi va haver un moviment, unes persones, un grup de persones que van defensar el que és la identitat de l'Horta de Lleida. Jo hi crec en l'Horta de Lleida, en una identitat pròpia des del punt de vista d'una realitat que fa molts anys, molts i moltes generacions que heu estat vivint, lluitant, creixent i estimant aquesta Horta de Lleida que ens acull avui. Hem de fer coses perquè aquesta realitat no desaparegui. Hem de fer coses perquè vosaltres us pugueu sentir còmodes, però no només vosaltres. Igual que ara estem en un moment en el qual vosaltres, nosaltres, tots els que estem aquí hem de decidir què fem en el nostre futur, també és per això que nosaltres volem que tingueu eines, no per decidir que també, sinó per garantitzar el futur, el vostre i el dels vostres fills que vulguin continuar amb l'activitat agrària en aquest marc que és, com deia, l'Horta de Lleida. I és per aquest motiu que nosaltres vam fer moltes reunions, molts diàlegs, molts treballs, moltes feines, però també vam fer una cosa que és molt important, que no depèn també només de nosaltres, però hi vam ajudar i ens en sentim
corresponsables igual que vosaltres. Vam atendre el clam d'unes persones de l'Horta de Lleida que el que volien era intentar seguir treballant en el seu camp, en el seu àmbit, en el seu món rural i que també poguessin tenir garantia dels seus fills i de les generacions futures que vindran, que també puguin tenir aquesta oportunitat. És simplement allò de que la gent pugui viure a l'horta i que la casa dels pares és la casa dels pares, però que hi ha gent que s'ha de poder fer també la seva casa al costat de la dels pares, si convé, per poder tirar endavant l'Horta de Lleida, el nostre món rural, la nostra pagesia i la nostra ramaderia. Coses tan simples com aquestes, perquè nosaltres ens proposem continuar treballant per poder fer possible això. Una realitat que té tant sentit comú que és possible que algú es pugui preguntar com és que no ho hem fet fins ara. Doncs ja ho hem fet i ho posem a la vostra disposició, i aquesta és la garantia segurament de la confiança que nosaltres us tornem a demanar. Hem de ser molts, ho deia abans l'Antonio, amb la confiança i amb la convicció de que segurament aquesta manera de fer les coses, aquesta manera d'entendre la societat, aquesta manera d'entendre l'Horta de Lleida també ens ha d'ajudar a construir un futur millor per nosaltres, per els nostres fills i per les properes generacions. Aquest és el repte que us demanem, aquesta és l'explicació que nosaltres hem fet, ens hem compromès amb el món de la pagesia, amb el món de la ramaderia, amb el món del rec. Saludat al president del canal de Pinyana, una cosa tan important com l'aigua, l'hem de defensar, l'hem de conduir, l'hem de gestionar d'una manera que permeti també això, dinamitzar el territori, dinamitzar l'economia, donar vida als pagesos, donar vida al desenvolupament rural, intentar que hi hagi gent que es quedi a viure en aquest món rural tan necessari pel nostre país i sobretot pel seu futur. Per tant, aquest és el compromís que agafem davant vostre, aquest compromís que volem compartir amb vosaltres i que per això i per aquest motiu, segona reflexió que feia al començament o segona valoració o consideració que volia fer, el vostre vot. Necessitem el vostre suport, el vostre escalf, el vostre vot i el vostre recolzament. Estic segur de que serà així, voldria pensar-ho, la gent que hi ha aquí, els que heu vingut, els que es voleu acompanyar, doncs volem això, volem que tingueu en nosaltres una referència de confiança, voldríem que tinguéssiu en nosaltres una referència de sentit comú, voldria que tinguéssiu en nosaltres una referència de fer les coses bé per vosaltres, per la gent, per l'Horta de Lleida, que és el que sou i que és el que representeu. Moltes gràcies.